En la Fira del Congrés de les Smart City, la plataforma City Protocol Society ha exposat el seu projecte de fer una xarxa federada d'arxius informàtics de dades obertes i digitals. La City Protocol Society té 4 anys de vida, és una organització internacional sense ànim de lucre que aprofita el coneixement en les ciutats de tot el món per accelerar la transformació de la ciutat. El portaveu de la plataforma i professor de la Universitat Rovira i Virgili, Albert Fernández, ha explicat que la plataforma crea estàndards perquè les ciutats parlin el mateix idioma i s'entenguin. El que la nostra plataforma el que fa és centralitzar totes aquestes dades, els posa en un format estàndard que hem definit, de manera que tota la resta de societat, usuaris particulars, empreses, institucions, poden fer un ús i un aprofitament d'aquestes dades públiques. El que fem amb aquestes dades és, un cop les hem recollit, les etiquetem de manera que, utilitzant una ontologia, de manera que, encara que les dades, per exemple, vinguin d'Alemanya i nosaltres estem interessats en contaminació i tu no saps com es diu contaminació en alemà, llavors, com que estan etiquetades de manera estàndard, tu pots aprofitar aquesta etiquetació per buscar dintre d'aquestes dades alemanes doncs, els paràmetres de contaminació. Les dades que porten les ciutats o regions són indicadors, com els índexs de soroll, contaminació, delinqüència, benestar o sobre la qualitat dels serveis públics, de les infraestructures o dels equipaments. Són informacions públiques que els ajuntaments solen tenir en els seus portals webs. Tota aquesta informació serveix, per exemple, perquè els investigadors facin anàlisis comparatives diverses o perquè les empreses creïn aplicacions. Aquesta plataforma el que permet és a tota la societat, doncs, fer un ús, primer, un exercici de transparència, la societat té dret a tenir aquestes dades, i també doncs, fer-ne un ús les empreses que vulguin crear aplicacions per manipular i gestionar aquestes dades. L'Ajuntament de Reus és la primera ciutat al món que ha posat les seves dades a la City Protocol Society. Ho ha fet a través de l'empresa Easy Projects, com ha explicat el seu director, Antoni Guillén. Bé, és un cas per nosaltres històric perquè nosaltres pertanyem a la City Protocol Society des dels seus inicis, hem participat en els grups de treball i fins fa poc no estaven encara definits exactament els estàndards que s'adoptaran per intercanviar dades obertes entre ciutats, però ara aquest any es van tancar els estàndards i ja estan definits. La City Protocol Society vol que l'accés a aquest gran volum de dades sigui lliure i gratuït des de qualsevol lloc del món.